Aquesta situació política, aquest judici del procés i aquest empresonament d'aquestes 9 persones, d'aquests 9 càrrecs electes, que serà també un dels temes que es debatrà aquest cap de setmana en un festival musical que es va iniciar ara fa 6 anys a Sant Joan de les Abadesses. És el Festival Clownia, amb els Txarango com a grans impulsors i ànima, un festival que va començar per llançar el seu segon disc, el Somriu, i que arriba a aquesta 6a edició amb la pretensió de contribuir des de la cultura a la transformació de la societat. Una frase molt fàcil de dir, però que darrere amaga un munt de propòsits, projectes i valors no sempre fàcils de tirar endavant en aquest món nostre. Un projecte de Txarango plenament consolidat i que cada any amplia més els seus horitzons. I avui en volem parlar, d'una banda, amb el Gai Miquel, de Txarango. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia, molt contents. Benvingut i gràcies per venir als matins. I Anna Palou, coordinadora de l'Espai Consciència d'aquest festival. Benvinguda, Anna. Bon dia. Gràcies per venir avui, perquè suposo que aquesta setmana deu ser de bojos a Sant Joan, no? Sí, ja fa l'últim mes abans del Clownia sempre és una bogeria, no? Ultimant tots els detalls, però superfeliços. Un any més, arrenquem amb totes les entrades exhaurides. La resposta de la gent és preciosa. Totes, que són quantes? 5.000 persones. És un festival... Si fos a Barcelona potser seria un festival d'una mida petita, però Sant Joan de les Abadesses, que és el poble on jo he crescut, hi viuen 3.000 persones, o sigui que pràcticament tripliquem la població, més molta gent que s'acosta al festival sense entrada, perquè avui podem recordar que gran part de la programació, de fet, pràcticament la meitat o una mica més, és una programació oberta a tothom, amb entrada lliure i gratuïta, així que si algú no sap on anar a passar el cap de setmana, tothom és benvingut, que passin pel Clownia, que hi ha música, hi ha circ i hi ha un espai de convivència que això va començar fa 6 anys i del que estem molt feliços. L'únic que hauran de portar, ara ens ho deia la Gemma Puig, una mica d'aigua i un parasol. I sí, crema solar, eh? Cada any patim per la pluja i aquest any em sembla que anirà diferent, això. És una mena de segona festa major de Sant Joan, aquesta? Jo, de fet, no he estat mai a cap festa major de Sant Joan. Has de venir, Anna, has de venir, sí. Setembre, no? Ens apuntarem. Però jo crec que és un espai molt bonic per anar a conviure, perquè potser no és aquell festival tan dur, no?, que estem acostumats a vegades, no?, en festivals més durs, més de nit. És un festival que passa de dia, on es barreja gent de totes les edats, no?, famílies amb nens, amb joves que acaben d'acabar els exàmens, no? I jo crec que això el fa molt, molt especial. Sí, home, i escapa, no?, per la gent del Ripollès escapa una mica del que estàvem acostumats com a festa major, no? Un esdeveniment així, d'aquesta importància, que se'n parli a tot arreu, que ve gent de tot el país, però a més ve gent de fora, no? Hi ha com una mica d'aquest orgull de poble petit, no?, de dir, ostres, ho fem nosaltres, això, la gent s'arremanga. Des d'aquí avui aprofitem, de fet, per donar les gràcies. Amb Txarango posem l'excusa per muntar el festival, però això no tindria sentit sense la participació i la implicació de molta gent. I hi ha molta gent del poble, de fet, que estan de voluntaris al Clownia, que es demanen festa, la feina, i els seus dies que tindrien per marxar, per escapar-se, els dediquen a treballar al festival, i això és brutal. Ara l'Alguer deia que venia gent de fora. Nosaltres som un grup de 5 noies que fem l'Espai Consciència, no? Jo només formo part d'aquesta peça, d'aquest engranatge, no? Ni més ni menys que ninguna d'elles, però tenim voluntaris que venen de Cantàbria cada any des de fa ja per col·laborar amb nosaltres i ser voluntaris de l'Espai, per exemple. 6 anys després, aquest festival que va començar per presentar el segon disc de Txarango, ja vola sol. Sí, i això és el que nosaltres volíem que passés, però era el que més probablement costaria de que passés, no? Ho dic perquè aquest any no hi ha actuació de Txarango en el festival. És el segon any de les edicions que portem fins ara en la que no toquem. Normalment, entre discos, entre gires, si estem parats, doncs no fem concerts enlloc, i el Clownia no és una excepció, però de fet el Clownia no és un festival que està muntat perquè nosaltres hi toquem. Nosaltres el que volíem era fer això, portar un esdeveniment així lluny de les grans ciutats, militar diferents coses a nivell cultural, com el fet de descobrir grups, descobrir propostes, tant propostes emergents com d'aquí, de casa nostra, com bandes amb les que ens hem creuat pel món i que potser sense forçar la seva ruta o convidar-los aquí no passarien per Catalunya, no? I això és una de les propostes que teníem. I també una mica compartir aquesta idea del panorama musical del nostre país. És una gran família, ens creuem moltes vegades, i el fet de que des dels grups de música, en comptes d'entendre que la lògica és la de lluitar per un espai o la que pot ser la de competir-nos, el fet de servir-nos escenaris els uns dels altres i intentar fer créixer aquesta família, i com més públic tinguem tots i totes, doncs segurament
més vida li donarem a la música de casa. Aquí estem veient el cartell d'aquest any, amb gent vinguda de Brasil, dels Balcans, de Kènia, però també amb els Buos, amb Xiula... Sí, exacte. Sí. De fet, aquest any potser és un dels cartells que té una representació musical dels països catalans més bèstia de la que hem tingut mai, però, bueno, tenim la sort, de fet, de que potser el primer any, el segon any, vam haver de lluitar més per crear un cartell, no? Ara, en canvi, ja tothom vol venir i pràcticament el cartell el fem intentant organitzar els grups que ens proposen. Bueno, aquest any què? El Clownia. I sí, estem superfeliços de la programació i potser explicar aquestes propostes que la gent aquí no coneix tant, com pot ser la 33, que és una banda de les orquestres de salsa llatinoamèrica més famoses. Nosaltres vam estar de gira a Colòmbia amb l'últim disc i volíem portar un trosset de Colòmbia cap aquí, o ara ho deies tu, no? Aquesta companyia de circ de Brasil, al novembre, després de l'últim concert que vam fer al Festival Esperanza al Prat de Llobregat, vam fer tot un recorregut amb l'entrada del Bolsonaro de l'ultradreta al Brasil, doncs recorrent algunes de les comunitats que entenien que eren més vulnerables a aquest canvi polític trist i desastrós, no? I amb Circo Noato, una companyia brasilenya de circ, doncs vam fer algunes actuacions en diferents complexes de faveles de Rio, o vam recórrer diferents pobles indígenes o quilombos. Va ser una convivència brutal i els volíem portar al Clownia a actuar i, a més, a parlar, perquè també els tenim a l'Espai Consciència explicant com es viu la repressió al Brasil, no? Seran aquí per parlar d'això, eh? Seran també, exacte, presents a l'Espai Consciència, en la taula que parlarem de cultura i resistència. Sempre hi ha una taula que es parla del paper de la cultura com a eina transformadora, així com ho fa Charango, ho fan molts altres grups aquí i arreu del món. I en la part de circ, evidentment, tindrem la gent del Circo Noato, que són espectaculars, i també tindrem un tas de Colòmbia, perquè finalment a la taula de sobirania alimentària, lluita per la terra i agroecologisme vindrà també un company de Colòmbia que està amb els campesinos a peu de carrer en una de les valls més protegides, però que també té l'amenaça de les multinacionals per arrabassar la terra i fer macrocultius i destruir tot el que troben pel camí. Bueno, generar aquest punt de trobada, que moltes vegades quan estem viatjant hi ha gent que ens diu sí, a fora hi ha moltes coses per fer, però aquí també hi ha molta feina, no? I nosaltres sempre diem, bueno, què és aquí i què és a fora, no? Al final vivim en un món on estem tots connectats, la nostra vida aquí té un impacte directe en la resta del món i està bé que hi hagi espais on ens asseguem, on ens ajuntem, on parlem de les nostres realitats, no? I on aquestes veus que són, a nivell de quilòmetres, poden semblar molt llunyanes, al final són superproperes, no? Entendre que això, que qualsevol de les nostres relacions o de les nostres decisions en la feina o en el dia a dia tenen un impacte que toca racons de tot el planeta. Generar dinàmiques positives d'allò de el que es fa allà també ho podem fer aquí? Sí, al final l'Espai Consciència, que és una petita peça de tot el festival, el que vol és cultivar aquest pensament crític. Sempre diem que volem sembrar llavors de rebeldia per recollir-les en un futur, esperem que no molt llunyà. Entenent que tot allò que nosaltres, la nostra actuació aquí, a territori català, espanyol, europeu, les decisions nostres a nivell de consum, però també de les nostres empreses i dels nostres governs, tenen uns efectes també al territori, però també a l'altra punta del món. És a dir, quan nosaltres comprem un producte, una peça de roba a certes empreses, doncs fa que a l'altra punta del món segurament hi hagi gent explotada, recursos naturals espoliats, etc. Llavors, tot aquest vincle local-global és una mica el que també ens agradaria o ens agrada portar al Clownia, entenent que tenim una responsabilitat sobre les persones i sobre el planeta. I a més, l'ambient que es genera al festival ens ho permet fer des de l'alegria, i també reivindiquem poder fer això des de l'alegria, que l'activisme no sigui només un espai de desgast, de lluita moltes vegades frustrada, sinó que sigui un espai de celebració, de reconeixement, i posar la paraula també en un festival com aquest, en un ambient festiu on molta gent molt jove ve a veure, segurament, ve cridada per les bandes que ells segueixen, nosaltres els hi proposem aquest racó per veure que no sabem què s'emporta tothom quan surt del Clownia, però almenys sentir que sí, que ens emportem alguna cosa. Aquesta reivindicació des de l'alegria no sempre és fàcil. Potser és més fàcil deixar-se portar per la ràbia. Sí, i també hi és. Hi ha alegries enrabiades. Fem un equilibri. No sé, al final tot es
forma part d'una mateixa cosa. La ràbia és un gran motor, no? El que passa és que no ens podem quedar només en aquesta història, no? La protesta, si no té una proposta, al final és una queixa sense horitzó, no? I moltes vegades nosaltres en parlem d'això, la queixa i prou, a vegades genera una energia que és un forat, que molesta, que ens incomoda i ens desgasta, no? I al final doncs, necessitem trobar línies a l'horitzó, camins i entendre això, no? Que el fet de generar una assemblea com la que hi ha al Clàunia és una cosa a celebrar, no? No estem soles, al final sortim d'allà dient, hosti, quanta gent que està fent coses, quanta gent... I quantes mirades que d'alguna manera assumim també nosaltres, no? Per nosaltres el Clàunia és un espai d'aprenentatge que ens ha portat a créixer més que una altra cosa, no? Vam proposar aquest festival i, hòstia, ens ha creuat amb tanta gent que anem assumint com a família, amb la que acabem fent viatges pel món i que es van sumant també, jo penso, al discurs amb nosaltres personalment del grup, que creix a dia i encara estem en un procés d'aprenentatge. Sabem poc, vull dir. Com una petita universitat d'estiu. Sí. Que aquest any té un lema que és el capitalisme mata el planeta. Exacte. Quan nosaltres vam voler plantejar, plantejàvem quina seria la temàtica de l'Espai Consciència, perquè al final nosaltres el que intentem fer és triar un tema cada any, que aquest sigui el que guiï una mica l'espai, que no vol dir que no es parlin d'altres temes, com es veu en el cartell d'enguany, no? Però sí que hem de triar un tema de fil conductor, no? I aquest any, doncs, pensant què podríem fer, vam dir, ostres, el que està passant en aquest món, que ens l'estem carregant, doncs això és segurament el que hem de parlar, i ho hem vist, no? Hem recollit tot allò que estan fent els joves cada divendres, que és concentrar-se, no? Per dir prou a la destrucció del planeta, i ho recollim, però ho recollim de forma molt clara, sabent quina és la causa de tot plegat, que és el sistema capitalista. Tenim un sistema depredador que destrossa tot, vol treure el màxim benefici de qualsevol cosa de les persones i del planeta fins a les màximes conseqüències, no? I nosaltres tenim clar que fins que no canviem aquest sistema no salvarem el planeta. No es tracta de fer un creixement sostenible, segurament, sinó es tracta de fer un decreixement, no? No es tracta de que les nostres empreses cuidin millor el medi ambient, sinó es tracta de segurament produir menys i produir més local i tornar a la terra i recuperar les llavors, no? I no portar les síndries de no sé on o les taronges d'Àfrica quan els nostres pagesos al País Valencià o aquí a Catalunya les estan llançant perquè ningú les consumeix, no? Això és una mica el que vol reivindicar el Clàunia, no? Que nosaltres com a ciutadans tenim una responsabilitat, però no és la nostra culpa. La culpa segurament és de totes les empreses que ens embolcallen qualsevol aliment en plàstics, no? I que no hi ha altra manera de comprar-los que siguin embolcallats en plàstic. I dels governs, que no són valents per fer front a tot això, no? Per tant, exigim també responsabilitats. Aquesta és una de les preguntes que demanem als governs i quin espai es pot trobar per l'optimisme davant d'aquest panorama que és gairebé desolador. Bueno, el món en general viu en un panorama desolador i moltes vegades en els llocs més trencats nosaltres hi hem trobat ja no només l'optimisme més bèstia, sinó al final les manifestacions de generositat més bèsties, no? Sí que és veritat que el que és més trist de tot plegat és que tenim tota la informació que ens cal. O sigui, no és un problema que no sapiguem què està passant, que no sapiguem que les nostres vides tenen un impacte directe i negatiu, i no és un problema que no sapiguem que construïm societats que no pensen en el demà ni en el present, al final, no? Que ens creiem que el món està al servei de les nostres vides, no? Això és una cosa que nosaltres ara estan al Brasil, a la tardor, amb les comunitats indígenes, hosti, te n'adones tant de dir com pot ser que correm a aquesta velocitat, que ho sapiguem tot i no frenem, no? Llavors, al final, aquests espais ens serveixen o ens han de servir per entendre que hem de saber dir prou i de posar en jaque els nostres governs i que els representants polítics més propers i més llunyans entenguin que la seva vida i carrera política i els seus interessos personals, que malauradament tenim una representació política que pensa més en primera persona que no en el fet de servir a les nostres societats, doncs també li va la seva cadira amb aquests temes, no? I recordar-nos com a societat que hem de saber parar-ho tot. I ja no només a nivell climàtic, la situació que estem vivint aquí a Catalunya, a nivell polític, la repressió d'un estat que és terrible, que ho sabem, que ens ho expliquem, que aquí, a més, la televisió pública no ho podeu dir de manera clara i explícita, no? I hosti, doncs entendre d'això, que hem de parar-ho tot i que quan s'hagin de parar les coses, la societat
estigui disposada a fer-ho. Acabem de veure la imatge d'un cotxe de la Guàrdia Civil, dos cotxes, transportant Dolors Bassa i Carme Forcadell d'Alcalá Meco cap a Catalunya. Avui arribaran també, entre altres, Jordi Cuixart i la seva parella, Txell Bonet, serà també a l'Espai Consciència, oi? Exacte, la tindrem amb nosaltres, igual que també tindrem pares dels nois del Sàssoa, que ells encara estan a la presó i ja condemnats, no? I també el Ion, que és un dels insubmisos que es va negar a anar a la mili fa ja 30 anys, no? I que va també acabar a la presó de la Model. I amb ells parlarem d'això, de quin estat de repressió tenim actualment, en quina situació ens trobem aquí, però no només a Catalunya, sinó també arreu de l'Estat, no? I què podem fer, no? I com nosaltres fa 2 anys ja vam fer una taula sobre desobediència, que va venir l'Arcadi Oliveres, va venir el David Fernández, i llavors ja parlàvem que la desobediència és una eina fonamental quan es volen assolir drets i millores, i què millor que tornar-ho a recuperar, veure què està passant ara, però també veure d'on venim, no? I els insubmisos segurament són un dels millors exemples. Venim d'un judici on s'ha parlat molt de desobediència amb òptiques absolutament oposades. Sí, jo reivindico molt la veu del Jordi Cuixart, que ha sigut un amic de camí de viatge i que penso que el que està fent i que de la manera en la que ell ho està transitant i com ho està comunicant, crec que no hi ha un altre camí per fer les coses, no? El Jordi sempre parla de la tendresa, de no deixar-nos a ningú pel camí, de les lluites compartides, no? I és una persona profundament generosa i penso que si no ho fem des d'aquesta honestedat que té el Jordi a l'hora de construir una societat millor, els fonaments sempre seran falsos, no? I hosti, nosaltres estem realment impressionats i ens sentim profundament representats, i des d'aquí enviem una abraçada a les preses i als presos, als seus entorns propers, que sabem que estan patint moltíssim, que els tenim presents i això, que al final cadascú des del seu lloc fa el que pot. Nosaltres els enviem aquesta abraçada aquests dies en el Clownia i els hi oferim una petita casa que dura 4 dies, però és la que tenim. Alguer, tu estaràs dissabte a 4:45 de la tarda en una de les xerrades? Exacte, sí. Cultura amb causa. Sí, bueno, al final és compartir aquesta idea de que des del petit espai de la nostra feina entenem que hi ha una responsabilitat i de la manera que intentem exercir-la i de la manera que anem aprenent sobre la marxa. I és una xerrada que cada any intentem fer amb diferents convidats, gent que passa pel Clownia, i al final és donar-nos compte d'això, de que qualsevol, bueno, que ho sap tothom, però reafirmar-ho, no? Qualsevol de les nostres petites accions és una decisió política i està bé posar-hi consciència, no? Responsabilitzar-nos-en també, i també acabem fent una mica de teràpia col·lectiva allà al final. Sí, com qualsevol cosa, la veritat és que emocionats, i al final també serveix per explicar com vivim les coses, no? I també més a nivell personal, no? La història que ens ha tocat viure nosaltres amb Charango està sent un aprenentatge cada dia. Ha anat molt més enllà del que somiàvem una colla d'amics quan vam arrencar. Això ens ha canviat totes les relacions de la nostra vida i intentem anar-nos situant en els llocs on ens posa la vida i anar aprenent sempre, no? I acaba sent un espai de compartir aquesta història. Aquesta història dels Charango fa un any va apretar el botó de pausa després de l'últim Clownia, sí que us van veure en l'últim festival contra la repressió d'Òmnium. Sí. Però té un pròxim capítol? Sí, i no té dates i no ens les volem posar, però sí, aquest any, després d'una sèrie de viatges que hem estat fent, doncs estem començant a remenar idees noves, a treballar petits textos i petites cançons, i sí que la idea és que quan ho tinguem i tingui una forma de la que estiguem més o menys orgullosos, doncs tornarem a treure un disc i tornarem a fer bolos. Que passa que no tenim... Sense pressa? Sense pressa, més que sense pressa, sense pressió. Vull dir, si ens surt tot molt bé, molt ràpid, ho farem, i si no, doncs li donarem temps. Avui hem obert el programa amb una imatge colpidora que ens arribava de la frontera dels Estats Units amb Mèxic, un pare i una filla morts intentant travessar aquesta frontera per un riu, pel Rio Bravo. Això em fa pensar també en... Vosaltres sou una banda que us heu implicat molt, parlaves tu de Colòmbia, del Brasil, però també en la crisi dels refugiats. Bueno, hem tingut la sort i el privilegi de poder agafar un avió i plantar-nos a alguns llocs on estaven passant coses i conèixer-ho de primera mà, al final, per aprendre i per entendre com és el món en el que vivim. De fet, amb l'Anna vam fer el primer viatge a Idomeni, a Grècia, el vam fer junts
amb Charango, amb la gent de Stop Mare Mortum i amb altres companyes, i sí que és veritat que, bueno, ha estat els últims anys un aprenentatge molt bèstia, anar situant a lloc moltes persones que hem conegut a molts llocs i que ja són amics i família, no? I intentar al final posar-hi foco, no? Que és el que bonament podem fer, no? Anar als llocs, aprendre, créixer, compartir. La música, aquestes imatges que surten són justament d'aquí, d'Idomeni, del primer viatge, que era la vegada que hi havia més gent de tots els viatges que hi hem fet. Era un lloc, bueno... Va ser un impacte molt bèstia. És el viatge on hi vas anar tu? Sí, crec que sí, no? Aquest vídeo és el que vam anar junts. Sí. I des de llavors, doncs, l'ACNUR l'altre dia treia dades, no? 70,8 milions de persones desplaçades forçosament de casa seva, internes o que han creuat frontera. Doncs aquesta és la realitat que tenim, no? I aquestes xifres queden lluny de la realitat, que és que moltíssimes més no estan comptabilitzades enlloc, no? A part de totes les morts que hi ha en totes les fronteres, parlaves d'aquesta a Estats Units, no? O Amèrica, doncs el nostre Mediterrani s'està convertint en una fossa comuna i el desert del Sàhara també. Sí, de fet, avui en parlarem també amb Juan Branco, un advocat que portarà aquest assumpte a la Fiscalia de la Cort Penal Internacional per denunciar no ja la inacció, sinó el col·laboracionisme, a vegades. L'estat espanyol també ha estat condemnat per incompliment pel Tribunal Suprem i troba totes les excuses possibles per no acollir les persones que es va comprometre el 2015. Doncs aquest serà, sens dubte, un dels temes d'aquest Espai Consciència d'aquest Clownia, que per cert té llibre, també, eh? Sí, mira, avui el portàvem perquè l'Anna encara no l'havia vist i va escriure i vam publicar aquest llibre. Teníem moltes fotos i molt material generat al llarg dels 5 anys i aquest, bueno, demà arrenca el festival, la gent del festival el podrà trobar, també es ven a la web de Charango i feliços de guardar-ho d'aquesta manera, no? Perquè al final molts textos, moltes fotos les fem servir només per comunicar-ho a través de les xarxes socials i ho hem transformat en un llibre que ha quedat superxulo i d'aquí també agraeixo a tota la gent que hi ha participat i amb ganes de que la gent el comenci a tenir i ens comenci a donar el feedback de tot això. Puc recordar que aquest any hi haurà Punt Lila per primera vegada en el Clownia, que també tindrem 3 de les 4 xerrades amb llengua de signes adaptades per persones sordes i que, a més a l'Espai Consciència, a part de la Fira d'Entitats, de pintors que pinten en viu, de les xerrades i tallers, hi haurà lavabos ecològics per qui els vulgui també provar. Perfecte, doncs. Anna Palou, Alguer Miquel, moltes gràcies per venir avui. A vosaltres. Bona tornada i bon festival. Merci. Moltíssimes gràcies. De les Abadesses. Són les 9:01 del matí. Passem del Clownia